no tingueu por. Ha ressuscitat. I això ho canvia tot. Canvia la teva vida. La meva. La mort ja no té l'última paraula. Si ha vençut la mort, què no podrà vèncer? Si ha trencat la pedra del sepulcre, quin mur no podrà destruir? Crist és viu i dona la seva vida per tu. Avui, ara, és aquí, és amb tu, és amb mi. I és quan caus, quan t'aixeques, quan perdones, quan et perdonen, quan segueixes l'Eucaristia per televisió, quan jugues amb els teus germans, quan pregues, quan crides, quan calles, quan dubtes, quan creus. Quan trobes a faltar els teus, quan fas un Skype amb els amics, quan gaudeixes dels petits plaers, quan vas a l'hospital, quan consoles els qui pateixen, quan et consolen, quan no et consolen. Quan dius adéu, quan no pots dir adéu, quan rius, quan plores. Quan dibuixes, quan estudies, quan llegeixes, quan entrenes, quan treballes des de casa, quan et quedes sense feina. Quan arribes a la nota més alta. La noche siempre es muy oscura un poquito antes de que empiece a amanecer. Y es siempre, a cada momento. Per tu, per mi, per tots. Crist és viu i ens vol vius a tots nosaltres. I ara més que mai tenim que estar units en alegria, en esperança i treballar tots plegats pel bé de tots els germans. Bona Pasqua de Resurrecció.